En mayo. ¿Qué voy a ver? Bueno, ¿qué? ¿A Neno o no? Sí, no, pues estamos muy de charleta, ¿eh? Claro. Yeah.
Caim de tots empunyant-ne la cadira, de flipat el tindrom, la pujada que era super ampla i com han tirat super fort cap a dalt i tira. Per tots aquests nens, en Johan és un referent d'una persona que els ha ofert la possibilitat de fer moltes activitats. La Fundació organitza un ventall d'activitats molt ampli. Cada vegada que fan alguna activitat conviden a molts nens a que participin, a que ho provin, els engresquen. I clar, vulguis que no, encara que no estigui el Johan ara, per ells continua sent la persona que els ofereix tot això.